Sí? Hola. Hola. Què tal? Aquí aguantant. Qui és tu? Sóc el Xavier Pérez Esquerdo. I què? Què li preocupa? Som de la Vall d'Aran. Què me té que preocupar? Pues mire, me preocupa en aquests moments, me preocupa que tindria que fotre el dia 15 una nevada de 2 metres. Cadascú es compra cap a casa. Pues ja està. Què vol que li digui que me preocupa? Inseguretat ciutadana no n'hi ha. La inseguretat de treball no n'hi ha. És la nostra preocupació, la neu, en aquests moments. Visquem i no tenim el follon que ni l'estrès que tenen a una capital. Una capital gran no disfruten de res, només que venga corrent cap a dalt, cap a baix, estressats. Vas a un bar i ves a un tio que està engullint, no està menjant, està engullint, està parlant per telèfon, xiquet, ni està menjant, ni està parlant per telèfon perquè està estressat perdut. I això no és viure, home. I agafes un taxista i veus el tio que està amb les ulls brillants, mirant al frente, cagant-se la mare que ha parit al tio que se l'ha cruzat pel davant i tu penses, escolta'm, què s'ha cruzat? Home, no t'ha matat. Però que me cago la mare que l'ha parit, que si tumba, que si... No, home, no, viu tranquil, collons, que te donarà un infart, coi. Entres en un bar, veus a una persona que està engullint i sí, querida, sí, corazón, sí, cariño, de nya, i està engullint, vale, bla, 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 bla. Agafa el cotxe, venga, disparat cap allà, cap allà. Aquest paio ni menja ni tot això. Te fiques a una parada d'autobusos, ves a la gent avorrida, mústia, trista. Què classe de vida és aquella de la capital? Estan esperant l'autobús i tot Déu mirant al terra. Viu en un bloc de 20 pisos o 30 pisos i puses per l'escala, baixa un paio i no diu ni bon dia. I si algú diu bon dia, en vez de dir bon dia, diu està grunyint. Quina merda. Aquí, a l'hivern, agafes els esquís i te vas a esquiar. Que no vols esquiar, pues t'agafes les raquetes i te vas a donar una volta pel bosc. A l'estiu t'agafes la canya de pescar. No vols anar a pescar, pues t'agafes i te vas a Montgarri. Te fots un dinar de puta mare. Escolti, Sí. nosaltres som de la segona hora a RAC1. Jo només pel matí, que és un programa collonut, és un programa de gent educada, que no s'aixafen al parlar i que parlen molt bé del problema actual. Mentre me vesteixo per sortir a treballar, no? 4 notícies i a dormir, xiquet. Vostè té una botiga, oi? Jo no tinc cap, jo no tinc res. Les botigues i tot això les té la dona, les vaig muntar per la dona perquè me deixi tranquil. Bueno, m'ha tocat el cotxe o no? No. Xiquet. Moltes gràcies. Adéu. Perdona, pots parar? Us ha quedat clara la preocupació, que era la neu, eh? La neu. Sí, ha dit que vol que cada dia hi hagi una nevada de 2 metres. Per tant, d'aquí 2 mesos hi haurà 120 metres de neu a la Vall d'Aran. Llavors la preocupació continuarà sent la neu, Sí que eh? n'hi haurà massa. En un... Esteu escoltant... ¿Cómo dice que no lo escucho? Esteu escoltant Ni de ella, ni de ella. El Món. S'ha equivocat, eh? La segona hora. Para mí está bien.